Tenim 450 equips masculins i 128 femenins. Més de 2.000 persones jugant aquí a Petanca. Aquest és el torneig de Petanca de més nivell que es fa a tot Espanya. I jo diria que un dels més grans del món, perquè aquí es concentren la majoria de campiones i campions del món, es concentren en aquest torneig. Si tinguessin que anomenar tots els campions del món, bueno, és un número molt elevat, perquè tenim aquí el millor, aquí es concentra el millor del món, en petanca, tant femenina com masculina. La importancia de esta competición es haber traído aquí a Cataluña una parte muy, muy importante, muy, muy fuerte de la petanca francesa y europea. Obviamente la petanca francesa hoy por hoy es una de las mejores petancas, ¿no? Entonces es importante por eso, porque hemos traído aquí, hemos arrastrado esa petanca internacional que tanta falta le hacía a nuestro deporte. Això m'agrada molt dir-ho, que tenim a les dues jugadores que venen de guanyar el Campionat d'Europa, dues noies de Lleida que tenen 20 anys i que han guanyat el Campionat d'Europa sub-23 i que estem molt orgullosos de tindre-les aquí competint amb les campiones del món. Nosaltres hem parat totes les competicions només per celebrar aquesta, perquè tindre 2.000 jugadors i jugadores aquí a Santa Susana per nosaltres és una cosa molt important.